Bon dia. Perdoni la petita broma de seure en aquest temps, però és que és molt tentador trobar-se això aquí al mig. Fa com a esportista, no? Això de... no, només, bon dia, benvinguts. Estic molt content de poder donar la benvinguda a nom del Club de Roma, de la Fundació La Caixa, i explicitar que estem molt agraïts i molt satisfets de col·laborar des de fa ja molt de temps i amb altres activitats amb la Fundació Catalunya Europa, que sempre du a terme o impulsa programes molt, molt engrescadors. El tema de governança metropolitana és un tema emergent, és un tema, bueno, relativament emergent, però en tot cas d'importància creixent, d'importància universal, i nosaltres participem també en aquesta dinàmica, diguem-ne, universal. I només amb l'ànim de despertar una mica aquells de vostès que encara no han despertat del tot, volia fer-los part d'una hipòtesi, després de molt rumiar-ho, volia tenir una explicació de per què les administracions locals del nostre país tenen un nivell tan rellevant, tan important. I penso que l'he trobada. Imagina't, si fos veritat ho patentarem. En aquest país tenim una tendència, a banda de la qualificació i el compromís, amb el que també juguen, sens dubte, el seu rol, però jo crec que tenim la tendència, la tentació d'assumir les incumbències més enllà de les competències formals, de les competències estrictes. L'actitud del nostre ajuntament, de les nostres administracions locals, és fer-se càrrec d'allò que els pertoca i fins i tot d'allò que no els pertoca del tot, o no els pertoca en absolut. I això explica el paper tan rellevant que hem arribat a assolir, no sense dificultats, a la nostra administració. I si ho comparem amb altres països, per exemple, a França, això és menys freqüent, perquè el seu cartesianisme els fa ser més respectuosos en el marc competencial. I aleshores no hi ha tanta tendència a deixar-se portar d'aquest impuls de les incumbències. I, per exemple, a Portugal, però des de l'altre país veí, no ho fan, jo crec, en bona mesura, perquè, com vostès saben, els experts o els professionals portuguesos tenen una certa aversió a l'error. Llavors, per no equivocar-se, val més no ficar-se amb segons quines complicacions. Llavors, bueno, no sé si l'explicació és bona o no, però en tot cas, per dir-la en aquesta hora, esperant que arribi la Laia Bonet, doncs un bon dia és una bona manera de potser de començar. En tot cas, em resta només agrair, reiterar el nostre agraïment per la col·laboració ja històrica una mica amb la Fundació Catalunya Europa, desitjar una bona jornada i manifestar que estem molt contents de tenir els ponents que avui tenen la paraula en aquesta casa. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Benvinguda, Laia. Hem patit una mica. Disculpeu. Molt bé, bon dia i benvinguts tots a aquesta sessió sobre el paper internacional de Barcelona, una sessió que forma part d'un cicle que es diu la transformació de les ciutats, que no seria possible sense l'ajut de l'Ajuntament de Barcelona, de la Diputació de Barcelona, de l'àrea metropolitana, d'altres ajuntaments metropolitans i també del Club de Roma. Moltes gràcies per apoyar-nos. Avui debatem sobre una qüestió que podria semblar semàntica o geogràfica, que és què és Barcelona, o on comença i on acaba Barcelona. I la resposta, evidentment, no és administrativa, sinó que no pot ser. Quan el món mira Barcelona, no mira a la ciutat estrictament, sinó que mira més enllà, mira la regió. Quan una multinacional inverteix al Vallès, no està invertint, està invertint a Barcelona, ho està fent a Barcelona. No li expliques que si l'AMB o la regió o el que sigui, ho fa atreta per Barcelona. Per tant, quan el món aterra a Barcelona, hi ha una regió que es veu més enllà de la ciutat de Barcelona, que es veu afectada, que es veu beneficiada, i per tant, la qüestió, la resposta ha de ser, com deia, política. No? De les qüestions semàntiques i geogràfiques passem a les qüestions polítiques. Per tant, qui representa Barcelona és una qüestió rellevant, que és la que intentarem respondre avui. Quina coordinació és necessària per donar resposta a tot això? I, per tant, quins mecanismes s'estableixen de coordinació perquè el cor canti amb una sola veu o, en tot cas, perquè les diferents veus no desafinin i no desentonin? Aquesta és, doncs, la sessió d'avui i, per tant, dono pas a la Mireia, que moderarà això amb molt encert. I moltes gràcies. Molt
Bon dia a tothom. Perdoneu la distribució en aquests moments, però per temes tecnològics he de moderar des d'aquí, perquè no puc portar un dels vostres micròfons. En primer lloc, gràcies a la Fundació La Caixa, gràcies a la Fundació Catalunya Europa i gràcies al Club de Madrid per organitzar aquestes jornades, perquè crec que tenen molt valor dintre de la reflexió sobre les àrees metropolitanes. Perdó, què he dit? Has dit Madrid. Perdó, el Club de Roma. A més, jo vull fer un homenatge al Club de Roma, perquè aquest any es fan els 50 anys de l'informe Meadows i crec que és un informe que ens hauríem de rellegir. Un informe que es va encarregar a l'MIT, que es va encarregar a una dona biofísica, que va muntar un equip interdisciplinari i que va concloure tres coses, que l'explosió demogràfica, l'ús il·limitat de combustibles fòssils i la pol·lució industrial ens portarien al col·lapse en menys de 100 anys. Ens en queden 50 per evitar-ho. Bé, dit això, evidentment, agraïm als tres ponents, la Laia Bonet, de l'Ajuntament de Barcelona, la Pilar Díaz, de la Diputació de Barcelona i l'Ernest Maragall, de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Com podeu veure, comparteixen cognom. I, a més, comparteixen l'objecte i subjecte del desig, que és Barcelona. I això és important de cara a la sessió d'avui. Les relacions internacionals de Barcelona o la presència internacional de Barcelona ja ve de molt enllà, però ens centrarem sobretot en els últims 40 anys, els anys de democràcia. La presència internacional ha inclòs moltes coses, des de la cooperació, l'atractivitat, el posicionament, les aliances, la internacionalització, però si ens fixem en el que s'ha fet en els últims 40 anys, veiem que s'ha treballat especialment en l'àmbit de la cooperació i el desenvolupament, ens podem recordar de tota l'ajuda als ajuntaments, a l'establiment d'ajuntaments democràtics a Amèrica Llatina, per exemple, la promoció de la solidaritat, la lluita contra els conflictes, la defensa dels drets humans, tots tenim al cap Sarajevo, districte 11, el posicionament de la ciutat i de l'àrea metropolitana, d'aquí n'ha sortit la marca Barcelona, la reputació, les xarxes de ciutats, que fan molts anys que funcionen, Eurociutats, Metcités, Metrópolis, etcètera, etcètera. Inclús pertanyíem a una que es deia Club de les Ciudades Sin Coches, que ara ja no existeix. L'atractivitat per atraure inversions, visitants, èlits, estudiants, grans esdeveniments. El rol institucional de Barcelona, que jo crec que aquest és un dels que ens centrarem. Barcelona com a subjecte polític urbà al món. I aquí s'ha fet molta feina i crec que val la pena destacar-la. I per últim, una cosa que a vegades oblidem, però que ha permès Barcelona col·locar-se al món, que és la creació del coneixement sobre les àrees urbanes, des de ben aviat, des dels anys 80. Bé, aquesta feina s'ha fet amb instruments a vegades molt precaris. No sempre ha tingut èxit, no sempre ha estat estratègica, no sempre s'ha coordinat i no sempre ha sigut coherent. Però malgrat això, els fonaments sobre els que es basen les relacions i la presència internacional de Barcelona al món en aquests moments ja es van consolidar, es van crear, es van solidificar al llarg d'aquests 40 anys. I jo voldria mencionar molt ràpidament alguns d'aquests. El primer és que la presència internacional ha estat des de l'inici metropolitana. No es definia gairebé què era això de Barcelona, però sempre hi ha capigut els polígons industrials del Vallès o del Baix Llobregat, hi han capigut a l'aeroport, al port, hi ha capigut els centres d'investigació de tota Catalunya inclús. És a dir, realment s'ha promogut una àrea urbana complexa i àmplia. Les administracions locals no han estat necessàriament els únics agents. És més, moltes vegades han sigut un agent més. Aquí hi ha hagut una societat civil important, hi ha hagut unes institucions, hi ha hagut unes infraestructures, hi ha hagut una sèrie d'agents que han promocionat i que han defensat i han fet accions perquè Barcelona estigués al món. Des d'aquí hi ha, des de l'aeroport fins a la Fira, el Barça, els centres de recerca, les universitats i totes les administracions de qualsevol nivell que operen en aquest territori. Per tant, la presència internacional
hem de dir que és una suma de voluntats, de necessitats, de capacitats, de possibilitats i d'oportunitats aprofitades. Algunes no els vam aprofitar, però d'altres sí. El tercer punt és que l'opció internacional no era una voluntat ni un caprici, era una necessitat. La part internacional, la presència internacional, l'obertura al món i al món a Barcelona eren part de la transformació d'aquesta ciutat. Per aconseguir una ciutat de més qualitat, amb més inversions, la transformació de la base econòmica, recordem que es van perdre 300.000 llocs de treball a la manufactura als anys 80 i s'havien de compensar amb alguna cosa, tot això era degut a la situació de globalització que s'estava produint i, per tant, es necessitava estar al món. L'aposta per la internacionalització era una cara de la moneda d'aquesta política de transformació de la ciutat, de modernització de Barcelona. Quan més denses i intenses són les relacions internacionals, més denses i intenses són les oportunitats que pot haver-hi. I més denses i intens els intercanvis, els coneixements, els fluxes. L'últim punt respecte a això és que aquest procés de presència internacional és sempre a llarg termini. Això casa malament amb l'època de la immediatesa, del TikTok, de l'Instagram, de l'exclusiva, de l'última hora. Tot això no dona així. Moltes vegades hem explicat que nosaltres vam treballar perquè un alcalde de Barcelona fos president de diverses organitzacions i va resultar que va deixar de ser alcalde i va ser el següent alcalde qui li va tocar ser president de totes aquestes organitzacions, perquè la presència internacional pren temps, és llarga, s'han de crear confiances, has de ser confiable i fiable. I, per tant, aquestes coses no són d'un dia per l'altre. Vista en perspectiva, la presència internacional des del punt de vista institucional va tenir tres dimensions. La dimensió material, que ens van donar molts premis i tot això. La dimensió mediàtica, d'on va sortir la marca Barcelona, la reputació que està en constant evolució. I la dimensió de la iniciativa política, que jo crec que aquesta és una de les que és més important. Això bàsicament amb dos objectius que ara semblen molt obvis, però que als anys 80 no ho eren. Un era posar Barcelona al mapa. No hi havia tanta gent que sapigués on estava Barcelona. I això sí que s'ha aconseguit, amb escreix, inclús alguns pensen que massa, no? Que ja podríem tapar-la una mica. I la segona era aconseguir que les administracions locals, aconseguir que les ciutats tinguessin veu a l'agenda internacional. Aquest és un camí llarg, és difícil, depèn de les circumstàncies, depèn de les persones i no sempre s'ha aconseguit. Però voldria destacar algunes coses que durant aquestes èpoques s'han fet i que a vegades es subvaloren. Per exemple, la defensa del principi de subsidiarietat. Això és una cosa important. El tema del Comitè de les Regions no existia i que es va aconseguir desenvolupar amb l'ajuda i amb la pressió de les ciutats europees. La declaració Rio-Barcelona, un text que val la pena llegir, fet el desembre del 92 i presentat al Boutros Ghali el març del 93, em sembla, que va iniciar la interlocució amb Nacions Unides i la fusió de les grans organitzacions de ciutats. El programa Urban o tants d'altres coses que han anat passant. Dit això, passem al context actual. Tres punts sobre el context actual, que és on aquestes tres persones exerceixen les seves competències. La primera. A veure, moltes coses han canviat en aquests 40 anys, altres fem veure que han canviat però no han canviat, i altres realment no podíem ni imaginar-nos que canviarien i que estarien aquí. La primera d'elles és la metropolitanització. És un fet, hi ha diferents morfologies, diferents funcionalitats, però està clar que les àrees metropolitanes són, en aquests moments, molt rellevants. En aquesta metropolitanització han sorgit el que es diu les noves ciutats globals, que no són els antics Nova York, Tòquio, París i Londres, sinó els Amsterdam, Múnich, Copenhague, que tenen una funció específica dintre d'un sistema urbà, però que no són del tamany, ni la dimensió, ni el poder de les altres.
i en aquest paquet podríem considerar el sistema urbà europeu. Què ha passat amb el sistema urbà europeu? La integració europea ha fet que es trenquessin els sistemes urbans nacionals d'estat, funcionals, jerarquitzats. Les ciutats es relacionen amb altres ciutats que són de sistemes diferents. Per tant, s'ha creat un sistema de geografies de geometria variable, de clústers de ciutats, d'aliances que no necessàriament són històriques, de blocs de ciutats que funcionen per uns motius o uns altres, amb uns interessos. I això ha canviat completament el posicionament de les diferents metròpolis. El segon punt, una miqueta més complicat. Molt ràpidament, donaré quatre punts d'això. El canvi en les estructures de poder i d'autoritat. Hi ha actors actualment que tenen molt poder i que no en tenien cap, que no són actors tradicionals, que no es poden controlar, i n'hi ha d'altres que no, que han perdut el seu poder. Però quan pensàvem tots que els estats estaven perdent poder, se'ns ha demostrat que no, que els estats i els blocs d'estats tornen a tenir una sèrie de poders que segurament són més sofisticats que les tres R's, allò de recaudació, redistribució i repressió. És més complicat el poder que tenen ara, però és un poder molt gran. Això es dona en una nova situació de globalitzacions asimètriques, de globalitzacions regionalitzades, que d'alguna manera fan sorgir conceptes com les sobiranies, les proximitats, que tenen valors i significats diferents segons el tema i el lloc on es pronunciïn. I hem d'anar amb cuidado aquí, perquè ens podem trobar defensant coses que normalment no haguéssim defensat. I tot això sumat a una velocitat de canvi i de transformació que ens ha impedit tenir coneixements previs, l'expertise, la previsió per poder tenir una actitud proactiva, i normalment acabem amb actituds reactives. I el tercer punt fa referència a la que he citat de la declaració de Barcelona i Rio. La frase final d'aquesta declaració diu: un solo mundo unido por los lazos de las ciudades que las ciudades tejen entre ellas. El mundo de los ciudadanos. Una de les funcions de les relacions entre ciutats era la construcció d'un espai urbà, un espai ciutadà global, on les ciutats i les seves poblacions s'ajudaven, cooperaven, compartien, estiguessin en l'espai polític que estiguessin. Es creaven espais de diàleg, de cooperació, es creaven ponts, es treballava amb gent amb els quals els estats potser no treballaven. Tot el que ha passat anteriorment en els punts anteriors fa que això d'alguna manera es distorsioni. El municipalisme, que està ple i format per un ecosistema de plataformes, iniciatives, xarxes, organitzacions, etc., ha anat creixent, però no necessàriament el seu poder. I això vol dir que no té aquest poder per controlar els fluxos de mercaderies, de persones, d'idees, de capital i les interaccions entre ells. La formació d'aquests blocs, d'aquestes globalitzacions regionalitzades, asimètriques, fa que, en certa manera, aquesta funció de les ciutats d'enllaç, de pont, quedi com a mínim qüestionada. Bé, dit això, vol dir que per tenir poder has de crear bones aliances, has de fer bona cooperació, has de construir xarxes amb finalitat, i en això ajuda els números, la massa crítica. És important. El volum de ciutadans i ciutadanes poden ser una font de poder. Ser atractiu per migrants, refugiats, estudiants, visitants, expatriats, èlits globals, etc., també pot ser una font de poder, encara que genera dependències i vulnerabilitats. Dit això, passem als nostres ponents. Hi havia moltíssims temes que podíem haver tractat, però amb la Fundació Catalunya Europa n'hem escollit tres. I començarem per la governança de la presència internacional. Us demano, per favor, respostes curtes perquè puguem després tenir els participants fent preguntes. La primera d'aquestes és: la mirada metropolitana requereix un esforç
de col·laboració entre les administracions, no només les que estan assegudes aquí, sinó també l'Administració General de l'Estat, el capítol i l'agenda de la Generalitat, els grans municipis que també tenen els seus plans d'internacionalització, com poden ser des de Gavà, Terrassa, Sant Cugat, Mataró, etc. etc. I, per tant, la pregunta inicial seria quin valor afegit i quina singularitat té la feina de la institució que dirigiu en la presència internacional de Barcelona al món. Si voleu, comencem o per aquí o per allà i després anirem canviant. Ernest, comences tu? No, comencem. Per la ciutat, la ciutat és la ciutat. Comencem per la ciutat, doncs, Laia Bonet, per favor. No m'atreveixo a dir que segurament en repetirem i que per tant començar, però vaja, segur que hi ha elements que podem matisar, construir, debatre o discutir del que diguem uns i altres. En tot cas, deixeu-me començar per agrair la possibilitat de participar en un debat com aquest i a més moderat per la Mireia, que no cal que posi en valor perquè si algú sap què és... l'acció internacional a nivell de Barcelona, doncs, és ella, com tots sabeu, els que aquí estem. Valor afegit, singularitat, a veure, clar, parlem de la projecció internacional de la Barcelona metropolitana i jo aquí penso que és evident, en el marc del que tu has descrit, Mireia, que la projecció de la Barcelona metropolitana és la projecció de Barcelona. I aquí entenem-nos què és el que estem dient. Estem treballant tots exactament pel mateix. Som molt conscients que la Barcelona, quan treballem en la projecció internacional de Barcelona, no treballem en el terme municipal de Barcelona, sinó que tenim una idea molt més ampla del que és Barcelona al darrere, no? Quan som la Diputació, l'àrea metropolitana, l'Ajuntament, en reunions internacionals, tots tres ens presentem com de Barcelona. I és igual el matís si venim de l'Ajuntament, de la Diputació o de l'àrea metropolitana, perquè tots tres treballem exactament sobre la mateixa realitat, més enllà de les competències, no? En tot cas, pel que fa a l'Ajuntament, i tu ho deies perfectament, Mireia, l'Ajuntament de Barcelona porta 40 anys construint la presència internacional de la ciutat i ho ha fet tant a xarxes de ciutats com a través de les relacions bilaterals amb desenes de ciutats d'arreu del món. A nivell de xarxes, per posar alguns exemples, jo crec que, i tu també en parlaves, no? Aquest xup-xup que s'ha de fer durant molt de temps, aquesta cocció a foc baix per la creació de xarxes i que a vegades porta a que qui l'acaba presidint és molts anys després i ha canviat la responsabilitat o de mans la responsabilitat. Doncs Barcelona ha liderat la creació de xarxes com Eurocities, la principal xarxa de grans ciutats europees, o l'establiment a la ciutat de la xarxa global de ciutats i governs regionals o de regions, la CGLU. Són les xarxes probablement que ens han portat a trobar-nos més sovint, els tres que estem avui aquí, però també formem part de la direcció de C40 i hem cultivat relacions bilaterals molt productives amb ciutats globals d'arreu del món, des de Nova York a Tòquio, des de Buenos Aires a París. Jo crec que el més important, en tot cas, de tot plegat, és una cosa que tu també, Mireia, esmentaves en la teva presentació, que és que hem sabut construir... qui ha estat al capdavant successivament d'aquesta responsabilitat a l'Ajuntament, ha sabut construir un model de política internacional integrat en el procés de política pública de les polítiques municipals. És a dir, no era una secció que treballava de forma vertical i aïllada de la resta d'àrees, sinó que formava part de la definició de polítiques municipals de totes les àrees, no? Per tant, d'alguna manera... Per sintetitzar, fem acció europea perquè volem incidir sobre la normativa europea. La normativa europea a les ciutats ens condiciona molt, ens impedeix sovint transformar les ciutats. Si les volem transformar, hem de poder estar incidint, anava a dir asseguts a la taula, en un moment ningú ens hi convida, de la presa de decisions, però nosaltres, entossudits, anem reclamant una cadira. En tot cas, truquem a totes les portes per poder incidir en la configuració d'aquesta normativa europea. Compartim també coneixements a nivell internacional en moltes ciutats, molt conscients de que els reptes que tenim, Barcelona, són reptes que tenen
totes les altres metròpolis o moltes altres metròpolis. Per tant, no comencem a fer política internacional des de zero. No comencem a buscar solucions amb una pàgina en blanc. Ja hi ha d'altres, per sort, que estan més avançats en un repte o en un altre. Aprenguem d'ells també. No? Són reptes que s'han abordat abans en altres llocs del món i ens poden ajudar. I després també parlem amb altres ciutats, i això ens ha ajudat molt últimament també, per projectar posicionaments polítics en els que, si anéssim sols, tindríem menys força. Ho hem fet, per exemple, a Amsterdam, en París, en Berlín, en Londres, en Nova York, en la coalició de ciutats pels drets digitals. Bé, doncs, sabem que si defensem conjuntament determinats posicionaments polítics, se'ns escolta més, per molt que, diguem, Barcelona, la gent ja sap on és el món. Doncs bé, sí, però si anem junts, segur que se'ns escolta més. I per tant, a hores d'ara, si mirem l'històric, aquest valor afegit que ens demanaves, Mireia, i la singularitat a què feia referència, jo crec que són clars. D'alguna manera, és veritat, l'Ajuntament porta el pes de la projecció internacional de Barcelona perquè ha estat històricament així, però el compartim alhora amb àrea metropolitana i amb Diputació, arreu. També la presència d'interlocucions a les principals xarxes internacionals, i treballem de valent, i després una tradició i una vocació que per mi, com deia, són molt importants de política internacional que ve de lluny i que compta amb expertesa interna i reconeixement extern, i això és el que també ens permet treballar i generar aquestes aliances que són les que donen fruits. Gràcies, Laia. Pilar Díaz, que a més de dirigir l'àrea de la Diputació, és alcaldessa d'Esplugues, que també té un Exacte. Pla de projecció internacional. Doncs sí, doncs molt bon dia a totes i a tots, molt bon dia i molt contenta de compartir aquest espai amb la Laia, amb l'Ernest, amb la Mireia i molt agraïda també a la Fundació per convidar-nos a ser aquí com a Diputació de Barcelona. Feliç i contenta, i dos elements d'entrada que crec que també és important recordar. Enguany celebrem el 30è aniversari dels Jocs Olímpics. Han passat 3 anys, han passat 3 dècades, molt ràpid, la veritat. I també va ser un punt d'inflexió en el seu moment com a carta de presentació per situar en el mapa la ciutat i la seva metròpoli. I també crec que hi ha un altre element que és important, que va més enllà del nostre territori, i és que tenim ciutats en el món que tenen un pes específic, tenen un PIB que és molt més important que el que tenen molts estats, per no dir la majoria d'estats, de tot el planeta. I dit això, el primer que hem de pensar quan un territori es vol projectar, i aquesta no és una feina que ara s'enceti, sinó és una feina que ja fa molt de temps que es porta a terme, però així d'entrada en abstracte, quan un territori i els seus sectors es volen projectar, el primer que has de preguntar-te és per què et vols projectar, quins són els objectius per fer-ho. Què és el que volem, com som i què volem projectar. Perquè si no som capaços de donar resposta a això, difícilment podrem fer la feina d'una manera molt efectiva. En aquest cas, jo crec que d'alguna manera s'ha respost a aquestes preguntes, el per què Barcelona, la Gran Barcelona, la metròpolis de Barcelona es vol projectar, però segurament es respondria en molts casos de manera idèntica en el cas del nostre propi territori, que té especificitats amb altres territoris. I és que un es vol projectar al final per millorar la qualitat de vida de la seva població, dels seus veïns i veïnes. Crec que no és per una altra cosa, no? Perquè això et permet, doncs això, incidir en determinades accions polítiques, encara que no tinguis una cadira en les taules on es poden decidir coses, o perquè compartir, aprendre, fer intercanvi de bones pràctiques, de bones experiències amb altres ciutats i amb altres territoris, també et permet millorar la teva acció a casa teva. I fins i tot perquè, ho sabem, sempre la Unió, a través d'espais, ja siguin de reflexió o més enllà, o de xarxes, també enforteix les polítiques que tu pots desplegar. Tens una capacitat d'influència que és molt més elevada. I dit això, també hi ha un element que crec que és important, i és aquesta, en un món global, aquesta necessitat de que les ciutats cada vegada tinguem més pes específic. Jo crec que això és evident. I ens ha passat amb la pandèmia, ens passa en el món globalitzat, i al final als municipis és on passen les coses. I com és allà on passen les coses, doncs és important també que anem guanyant en aquest pes específic. Dit això, i la Diputació de Barcelona, doncs és molt evident. La Diputació de Barcelona,
que treballa amb els 311 municipis de tota la província de Barcelona. Li interessa molt que en aquesta projecció internacional puguem acompanyar els municipis, puguem desplegar el que acabo de dir, quines són aquelles accions a nivell internacional que poden fer que els nostres municipis no només se situïn, siguin referents, siguin coneguts, sinó que aquelles polítiques que es despleguen siguin efectives. Fins i tot en un moment donat també, no només tenir un pes específic en l'acció política, sinó aconseguir recursos. Sempre és important aconseguir recursos per poder desplegar amb major garantia totes aquelles polítiques que ens han de fer progressar com a territori. I nosaltres sempre tenim la mirada posada doncs, a qui exerceix el lideratge clar, que és la ciutat de Barcelona, que és la marca Barcelona, però clar, evidentment ens interessa tota la metròpolis, evidentment poder també acompanyar aquells municipis que pel seu pes, no vull dir que no tinguin el lideratge, però que pel seu pes, per la marca en si, no és com la gran ciutat, però a més, més enllà de l'àrea metropolitana és que també hi ha vida, no? I tenim municipis, alguns, no sé, podria anomenar Manresa, Granollers, per dir alguns que no formen part de l'àrea metropolitana, i crec que convindrien que també tenen en l'esfera internacional i específicament en alguns temes, alcaldes per la pau, en alguns temes tenen una projecció internacional que és molt important. Pel que fa a les xarxes, coincidint, diria fins i tot constantment, en algunes d'elles és important que cada vegada aquesta sigui l'Europa de les ciutats, i fins i tot no només formem part dels òrgans o amb certes responsabilitats dels òrgans de gestió i de decisió d'aquestes xarxes de ciutats, sinó que fins i tot algunes d'aquestes també se situen en el nostre territori, no només i exclusivament a la ciutat de Barcelona, sinó en el nostre territori. I això també per nosaltres és molt important. Per tant, quin és el valor, el pes específic o el valor afegit que nosaltres podem oferir en la projecció internacional del nostre territori? Doncs és molt clar, en el nostre cas és aquest acompanyament als 311 municipis. La projecció internacional no depèn del tamany ni de la grandària, en absolut. Evidentment, doncs, hi ha recursos, hi ha capacitats que poden estar a nivells molt diferents, però no depèn en absolut. I sempre torno a dir que aquesta projecció internacional ens ajudi a fer unes millors polítiques, a prosperar com a territori, a millorar la qualitat de vida dels conciutadans i de les conciutadanes és benvinguda. Per tant, jo crec que no he descobert res, no? Quin és el paper de la Diputació de Barcelona, però nosaltres en això estem. I acabo dient que cada vegada aquesta projecció serà més important, és imprescindible, especialment per la nostra posició estratègica en l'Euromediterrània, on estan passant coses, on podem parlar després, si voleu, per no allargar-me ara, però on no tenim resolts molts dels problemes que teníem fa 20-30 anys i que la seva resolució requereix no només de projecció internacional, de ser-hi present, sinó d'una feina molt ben articulada i molt ben coordinada entre els municipis, les ciutats i les metròpolis d'aquesta zona per nosaltres estratègica que és l'Euromediterrani. Moltes gràcies. Ernest Maragall, des de l'àrea metropolitana. Molt bé. Bé, primer, bon dia. Bon dia, Mireia, gràcies. Bon dia. Ja me l'anàs per... Gràcies, en tot cas, a la Casa del Palau, al Club de Roma. A veure, aquesta és una sala... És difícil que vingueu a aprendre res, ja ho sabeu tot, no? Si ara miro les cares de pràcticament tots i cada un de vosaltres, penso que si, en fi, podem compartir i podem, potser el més interessant sigui la part en què podem conversar, no? Després de les intervencions, si és que hi ha temps. No? Sí, esperem que sí. Perquè em sembla que és una mica ociós que pretenguem explicar-vos què vol dir cooperació internacional, presència internacional, o què vol dir institucions com els que representem, no? Que d'alguna manera quasi tots vosaltres sou aquestes institucions, o ho heu sigut, o ho sou, o ho seguireu sent en els tres nivells, eh? De manera que estem en un terreny en el que no és senzill afegir res. Però deixem-ho dir, l'àrea metropolitana, en aquest terreny i amb altres, i avui encara més, tendeix a ser més una agència que un govern.
ja ho sabeu, és una agència que té unes, un gruix de funcions, no? D'operacions i de responsabilitats de prestació i de promoció i de regulació amb uns àmbits molt determinats, però no té els elements de governança, de representativitat, etc., que farien acostar-la més al concepte de governació i, per tant, també la possibilitat de definir polítiques pròpies en aquests àmbits, i molt especialment en aquest àmbit de presència internacional, que per definició, en aquesta consideració, doncs és una funció, en termes metropolitans, més, en fi, és un valor afegit, eh? I sens dubte, tu preguntaves quin és aquest valor afegit. Mireu, si el mesuro per la importància dels recursos que hi pot dedicar, dirien que poc, perquè estem parlant d'un pressupost de l'àrea de cooperació i relacions internacionals de 2 milions d'euros. O sigui, ja em direu, no? Dic que no. Ara, en canvi, doncs, és veritat que aquesta institució i aquesta àrea de la institució, doncs, també històricament tracta de fer veure que no són 2 sinó que són 20, entens, no? I per tant actua amb una certa, lligant amb el que deies abans, Mireia, també, tractant de, o bé d'agregar, o bé d'arrossegar, d'estirar, i per tant de desbordar els motllos que li tocarien en aplicació estricta de la llei. Jo crec que el que fem és cooperació, el que fem és xarxa i el que fem és tractar de desenvolupar influència, que no és tan diferent del que s'acaba d'explicar. Ara, deixem-ho dir, amb una reflexió més prèvia, independent, que cada un d'aquests conceptes ha canviat més o està canviant més dels que podem imaginar els últims 10 anys, ha canviat bastant els últims 5 anys i ha canviat moltíssim els últims 2 anys, i em sembla que estem en cada un d'ells, del que vol dir cooperació, del que vol dir xarxa i del que vol dir gestió política, influència o tractar d'explicitar i de fer present un determinat rol o ambició de les ciutats, com ara deia la Pilar. És a dir, que abans s'ha sortit diverses vegades ja el concepte de globalització. És ben obvi que és la successió, crisi econòmica, pandèmia, canvi climàtic, guerra a Ucraïna i el que està succeint ara en termes econòmics del conjunt dels espais europeus en primer terme, però no només, doncs està també afectant el rol i les possibilitats de desenvolupar plenament cada una de les 3 funcions, aquestes que abans deia. Avui cooperació vol dir intervenció en conflictes. Abans deien cooperació al desenvolupament. Però, i això ja va començar amb Sarajevo, i el Manel Vila doncs ho pot explicar molt millor, però això ha anat ocupant cada cop més espai, cada cop més rellevància en el pur concepte de cooperació. I per tant cooperació és, quasi diria que s'acosta, o voldria acostar-s'hi, i no ho aconsegueix ni molt menys, elements de, o idees com pacificació, o diguéssim, entesa, no? Creació d'estructures d'estat en el bon sentit de construcció de països, de construcció de convivència, etc. Cosa que no és gens senzilla. Per això doncs, abans pensava de Sarajevo a Kobane i de Kobane a Mariupol, no? Però també podríem passar en aquest viatge per Centroamèrica i per altres països de l'Àfrica. I jo crec que l'àrea metropolitana de Barcelona, tot aquest terreny, ha fet des de fa bastants anys ja una feina continuada, i jo crec que cada cop millorada en aquest terreny conceptual, amb una certa capacitat d'adaptar-se als canvis i a les noves exigències del concepte. Quan diem xarxa, a veure, a mi sembla que tenim un tresor aquí, a Barcelona, que és un tresor acumulat, com s'ha explicat bé, per una determinada història i per un determinat període d'afirmació, de creixement, de projecció, en tots els sentits, evidentment, i això ens ha permès Eurocity, CGL1, etc. I podríem afegir un nou hàbitat, i podríem afegir i hem d'afegir Metgités, que també està aquí present, que és una altra xarxa important i ho ha de ser més, o hauria, podria ser-ho més, i hem d'afegir una xarxa que s'ha promogut des de l'àrea metropolitana i que em sembla que també que és molt més informal i molt més lleugera,
però jo crec que aquesta lleugeresa forma part dels canvis que abans esmentava, que es diu European Metropolitan Authorities, que tracta, bueno, que ara plega doncs, prop de 100 milions d'europeus, no? Més o menys representats, cosa que ens du a l'evidència que el que està canviant també és el propi concepte de ciutat, el propi concepte d'espai urbà i el concepte d'espai metropolità. Deixem-ho provocar. Jo crec que ja és hora, és a dir, que no... Ara deixem-ho provocar més. No hem de parlar de regió metropolitana de 5 milions, hem de parlar d'una Catalunya de 8 milions, i és on estan passant les coses, on l'economia, la societat, la mobilitat, el canvi climàtic, on es juguen la sobirania energètica i la sobirania alimentària, on ens juguem. I això és també conseqüència de bona part d'aquests canvis acumulats, crisi, pandèmia, guerra, canvi climàtic, etc. On estan ara? On es mou el nostre país en aquests moments econòmicament, industrialment, científicament? A Barcelona, per suposat, molt. A Barcelona i a l'entorn immediat i a l'àrea metropolitana en si mateixa. Però la nova fàbrica de bateries era a Mont-roig del Camp. I la que està fent vacunes de primera fila mundial està a Merres, em sembla. Sí. Són dos il·lustracions. No? Aquí estem, no diria obligats, és que és el que està passant. Podem arrossegar-nos i deixar-nos i dur o podem intervenir. Jo crec que la nostra obligació com Barcelona, en sentit ampli, és no només ser conscients d'això, sinó jugar-hi i jugar-hi a fons. És a dir, que hi ha la necessitat de mantenir el pols en Barcelona internacional, Barcelona projecció, Barcelona atracció d'inversions, que també modestament l'àrea metropolitana hi col·labora amb la seva pròpia agència de desenvolupament econòmic, però que també hi ha una mica la necessitat d'ubicar-nos com a espai econòmic en el nostre entorn immediat. I això torna a voler dir plantejar qüestions com l'euroregió i altres semblants. Ernest, no corris tant, que ja hi arribarem. Ja hi arribarem. Que si no... Passem molt ràpidament amb una paraula, perquè hem d'avançar perquè voldria que hi hagués temps per preguntes del públic. En aquest entorn que hi ha tants agents que estan treballant per la presència internacional, que la presència internacional es converteix en una most, no?, per poder desenvolupar el progrés social i econòmic del territori, quin grup de gent ha de representar aquesta Barcelona metropolitana a altres instàncies? Qui creieu en aquests moments que té el soft power, és a dir, la capacitat d'influència, que té els contactes claus, les relacions amb els stakeholders, per poder exercir aquesta capacitat de representació? Tots plegats, no? Tots plegats però ben articulats. Molt bé, tots plegats però ben articulats. La segona part és l'important, no? Ben articulats. Home, la ciutat és la ciutat, i això no hi ha aquí. Jo crec que això per suposat tu, no? Per suposat la coordinació, l'articulació. El problema seria que els diferents agents, administracions, cadascun és per una línia diferent i és molt important. Jo crec que això és punt número 1 i el punt número 2. Home, si hem d'anomenar algú, jo crec que està molt clar que el líder o lideressa de la ciutat de Barcelona, és que no neguem la major, jo crec que això és important, perquè el territori ha d'anar coordinat i articulat, però també és veritat que al final, si hi ha algú, no trobo que sigui ni un agent, ni que sigui el... Tenint en compte també que Diputació ara som institucions indirectes. Abans dic que eren més agència que govern. No tenim, és una qüestió en si mateix, els canvis que he dit abans plantegen la qüestió de la governança en aquests espais, en aquests nous espais urbans. No som Greater London, no som Greater London ni som... Clar. I per tant, la ciutat té, evidentment, la primacia. Laia, estàs d'acord? Per molts motius dels que ja s'han dit, però jo crec que efectivament l'alcalde o alcaldessa de Barcelona, malgrat que siguem tots a treballar, efectivament, però té una projecció internacional que és difícil de comparar amb qualsevol altra de les institucions que treballem en el mateix àmbit. No? Jo crec que la posició que li confereix el càrrec li dona aquest soft power necessari per
per negociar, per influir en el si de les xarxes, però també amb les relacions amb altres alcaldes de grans ciutats europees o amb interlocució directa amb institucions europees o fins i tot amb les Nacions Unides. Jo crec que també, des d'aquest punt de vista, el seu pes específic és clau per construir aquestes aliances de les que parlàvem i que ens permeten sovint doncs, que quan anem a Brussel·les o a Nova York i puguem anar de la mà de les representacions permanents de l'Estat. És més fàcil aconseguir això quan vens amb el barret d'alcaldia, segurament. I per tant, jo crec que l'alcalde o alcaldessa acaba exercint aquest rol també com a representant de la Barcelona metropolitana. És cert que això també influeix el que deia ara l'Ernest, és a dir, que no hi ha una figura política a nivell de metròpoli que tingui en el seu procés d'elecció la mateixa legitimitat directa, diguem-ho així, de l'elecció directa que té l'alcaldia. Tots sabem, l'AMB es va crear fa més de 10 anys i des d'aleshores l'alcalde de Barcelona ha estat també president de l'àrea metropolitana, no té per què ser així d'acord amb la llei, però és una decisió que ha estat sempre... L'AMB es va crear fa 40 anys. Sí, home, sí. Però vull dir, la llei actual és de fa 10 anys i en el sistema... Ha anat canviant de nom i de regles... Per sí que sí, Ernest, home. La creació per ell. Sí, jo ja havia nascut també llavors, fa uns quants anys. Vull dir, el que vull dir és que la llei vigent, és de fa 10 anys i és la que estableix el model de governança i aquesta llei diu el que diu i ho situa efectivament com una elecció indirecta i és veritat que la llei no obliga que sigui l'alcalde o alcaldessa de Barcelona el qui ocupi la presidència de l'àrea metropolitana, però s'ha consensuat sempre així, s'ha pactat sempre així. Si algun dia no coincidís aquest rol, si algun dia, jo diria més, s'anés a un sistema d'elecció directa de la presidència de l'àrea metropolitana, doncs probablement l'escenari ens canviaria, però és cert que fins aleshores el rol de l'alcaldia em sembla que és insubstituïble i per tant, confereix aquest soft power. I jo també diria que, a més, probablement a nivell mundial, a nivell global, és molt més fàcil reconèixer la peça bàsica institucionalment anomenada municipi o ciutat, que no pas quan entrem en lògiques que difereixen molt més en els països els sistemes de governança de metròpolis o d'àrees metropolitanes, de regions, de diputacions, de províncies. Això no existeix a tot arreu per igual. Municipis, en principi, ciutats, en principi, tothom reconeix més o menys aquesta peça clau institucionalment i també facilita, per tant, aquest mateix resultat. M'agrada, deixa'm continuar, no contradir. M'agrada que la realitat, a la que abans em referia, respecte dels canvis globals, economia, demografia, ens està dient que caldrà començar a preparar i a donar respostes efectives en aquest terreny també. Per això hi treballem tots. Barcelona no creix. L'àrea metropolitana creix molt poc. La regió metropolitana una mica més. El que creix és el resta de Catalunya. Quan ara diem serem 8 milions, quan abans ho he dit jo, és perquè hi ha aquest fenomen. Però és evident que el pes demogràfic i el pes econòmic està modificant-se significativament en aquesta mateixa direcció, sense que això eviti desequilibris nous o vells, a més de l'equilibri, més de les successives onades, per entendre'ns, territorials i demogràfiques, hi ha un desequilibri vertical, costa interior, que és gravíssim al nostre país. Però en qualsevol cas, la presa de decisions associada tradicionalment i necessàriament a una representativitat política, en aquest cas a la ciutat de Barcelona, si hem de representar, com estàvem dient, a un conjunt i a una realitat econòmica que comença a ser de 8 milions, doncs això vol dir que demana processos de decisió més complexes, etc. En aquests moments, mireu, ahir, hi havia Consell Metropolità. Molt bé. Per primera vegada que jo recordi, hi havia dues manifestacions en presència del Consell. Una interior i una altra exterior. Una sobre els treballadors que reclamen més bona organització del teletreball, per exemple, que és un dels efectes secundaris de la pandèmia, i una altra, que és més clàssica, si voleu, de ciutadans enfadats amb un tribut metropolità. I vaig pensar, bueno, protesten, luego existo, diguéssim, no? O és que protesten perquè existo, que pot ser que és pitjor, però vol dir que no hem aconseguit, la institució no ha desenvolupat la seva funcionalitat amb la mateixa capacitat i èxit que la seva legitimitat.
precisament per aquesta qüestió de distància entre funcionalitat i governança. Bé, avancem perquè si no, no ens quedarem aquí encallats. Passem a un altre capítol, que és el de la capitalitat i el lideratge. A Barcelona ha exercit lideratge, ha exercit capitalitat, en primer lloc perquè és capital d'un país, d'una llengua, d'una cultura, però també per l'experiència de les seves transformacions urbanes, que li han donat una excel·lència, per les polítiques públiques que s'han practicat, per la innovació en la generació de coneixement, per la recerca en certs àmbits, la qualitat de vida que ha ofert, la solidaritat, la defensa de certs valors, etc. Com deia una pintada en una carretera índia que deia «Sense la geografia no ets enlloc». La pregunta va, en quin espai geogràfic, geopolític, en quins àmbits, especialitats o temes ha d'exercir la capitalitat la Barcelona metropolitana? Europa, Mediterrani Occidental, tot el Mediterrani, una euroregió, quina, un clúster d'àrees metropolitanes, una xarxa de ciutats complementàries, geogràficament discontínues, com hauria d'exercir aquesta capitalitat i lideratge i en quins temes? Una tesi? Comences tu, Pilar? Doncs vinga, començo jo, tu. Tot i que diré en 30 segons una cosa que crec que és important perquè parlàvem de grandària i en aquest moment jo crec que no ens hem de preocupar tant pel tamany, per la població, sinó per créixer econòmicament o, si volem, per créixer en prosperitat. Jo crec que l'important aquí és que siguem capaços de treure aquella capacitat o tenir aquella capacitat de prendre les decisions oportunes perquè ens vagi millor, que és el que volem. La veritat és que tu, si no som capaços de créixer o com a ciutat o com a metròpolis, poblacionalment parlo, no em preocupa tant. Però dit això, jo crec que és que a Barcelona ja se li reconeix un lideratge al sud d'Europa, abans parlava de l'euromediterrània, que les coses perquè les tinguis no vol dir que no continuïs treballant i que a més t'esmercis una miqueta més perquè aquest lideratge no només es consolidi sinó que pugui créixer, no? Però el lideratge en aquest moment jo crec que clarament el tenim, tot i que hi ha molta feina a fer i el tenim perquè en el seu moment es va decidir emprendre una sèrie de projectes, d'iniciatives i d'accions que ens han posat en aquest punt. Nosaltres, ara parlo com a metròpolis, fins i tot amb la visió, si voleu, més de la Diputació de Barcelona, que el que veu al final és una demarcació, és una província amb 311 municipis, nosaltres tenim atributs com qui neix amb una intel·ligència especial, no? Amb un coeficient d'intel·ligència, nosaltres tenim atributs. Perquè estem en una zona meravellosa del món, perquè tenim coses que venen donades, com aquella persona quan neix, que és alta, que és guapa, que és llesta, no sé. Doncs Barcelona és guapa, és alta i és llesta, no? Barcelona metròpolis. Però no és suficient, perquè tu pots tenir un coeficient d'intel·ligència molt elevat, però has de currar la vida, tu has de treballar, no és suficient. O és com qui neix també amb aptituds d'esportista, doncs hi ha gent, tu, que és que ja veus, no? Però no és suficient, perquè a més, quan veus els esportistes d'èlit, aquests treballen i entrenen cada dia, i molt. No és suficient tenir els atributs. I és el que ens passa una mica a nosaltres. Nosaltres els tenim, s'ha fet feina, però en aquest moment, amb els canvis que estan operant a nivell internacional, el que ens pertoca és reforçar el lideratge. Estem en el bon camí, estàvem en el bon camí sobretot, però hem de continuar treballant. Per fer-ho possible, hem de tenir molt clar quins són els objectius, per tant, han de ser objectius compartits. Ara, perquè som aquí, evidentment, Ajuntament de Barcelona, Àrea Metropolitana i Diputació de Barcelona, però deia abans, no només, aquí hi ha un territori, també fins i tot l'Ernest anava més enllà, l'Ernest anava a parlar del país, parlava de Catalunya. Doncs hi ha uns sectors, hi ha un territori, hi ha unes administracions que han de tenir molt clar què s'ha de compartir, fins i tot jo diria que traspassar els possibles canvis, com en democràcia es poden produir, o fins i tot els colors. Aquí tothom ha d'anar a una, si realment el que volem és, el que deia, reforçar aquest lideratge i aprofitant el que tenim, perquè és que tenim atributs, però els hem d'aprofitar bé, hem de tenir molt clar cap a on hem d'anar. I de l'espai, clar, tu, jo crec que Barcelona, metròpolis, el món, no? Jo crec que hem de ser ambiciosos, però dit això, el nostre espai natural, on crec que tenim reconegut aquest lideratge, doncs és a Europa, és especialment al sud d'Europa i molt clarament a tota la zona euromediterrània. Perquè ja no només és el lideratge, és saber teixir les aliances oportunes per fer que la prosperitat de la zona també reverteixi en la pròpia metròpoli.
A nosaltres ens interessa molt que li vagi molt bé doncs, a la zona francesa, a la zona italiana i molt més enllà. Nosaltres no podem consentir el drama que continua passant en el Mediterrani. No podem continuar amb les nostres vides amb tota la tranquil·litat del món i veure com els fluxos migratoris es converteix en una tragèdia humana dia sí, dia també, per citar-ne un, n'hi ha d'altres. O com molts dels conflictes que teníem l'any 90, l'any 95, encara els continuem tenint perquè no els hem resolt de manera definitiva. Per tant, la nostra visió és aquesta. I no voldria deixar-me, no voldria deixar-me els nostres veïns quan mirem cap a l'Àfrica, o fins i tot també els nostres veïns, no tan veïns des del punt de vista quilomètric, però quan mirem doncs, a l'altra banda de l'Atlàntic, on en aquest moment nosaltres com a Diputació també estem exercint per intentar crear xarxes, algunes xarxes potents, seran de nova creació, en sentireu parlar, d'aquí a molt poquet, però crec que són xarxes importants de ciutats importants, tant d'aquí com de tot l'espai iberoamericà, amb qui tenim projectes que poden ser molt importants. Iberoamericà, aquí parlaven també dels veïns, mirava especialment al Marroc, però jo crec que perquè tot això realment pugui arribar allà on volem, és imprescindible el que ja s'ha dit per part dels diferents ponents, i és una articulació i una coordinació de les accions i de les polítiques a portar a terme perquè tenim molt clar quin és l'objectiu i ha de ser un objectiu superior a la resta. Gràcies, Laia. Jo crec que Barcelona és una ciutat global però que històricament ha fet una aposta molt clara per internacionalitzar-se tenint en compte que és una ciutat europea i mediterrània. Aquests són probablement els dos espais que són indiscutibles vinculats a la seva projecció. El nostre rol internacional en definitiva depèn molt de com ens posicionem en aquests dos àmbits, en aquests dos eixos i l'espai geopolític que marquen. Pel que fa a Europa, és evident, i ho dèiem ja abans, Barcelona ha liderat amb altres ciutats aquesta reivindicació d'un millor reconeixement de les veus municipals en l'escenari europeu, de poder dir-hi la seva. Abans parlaves del comitè de regions, bé, sí, grans avenços en el seu moment, anava a dir interrogants o grans, no vull dir la paraula fracàs perquè és massa de definitiva, però grans decepcions segurament a hores d'ara respecte al paper que ens ha permès jugar com a ciutats, però en tot cas segur que a hores d'ara aquest és l'àmbit d'actuació més important per la ciutat. Però Barcelona també crec que ha d'exercir claríssimament com a capital de la Mediterrània per poder exercir aquest lideratge internacional i de capital de la pau quan es declaren conflictes. És cert també que en l'àmbit mediterrani jo crec que ens ho hem de dir claríssimament, no hem aprofundit prou l'espai que el fet de ser capital de la Unió per la Mediterrània ens podria haver ofert. No? És un espai difícil, és un espai institucionalment complex, feble, però hi hauríem de tornar a ser presents especialment en els escenaris de conflicte. Fa més de 25 anys, i l'Ernest també en parlava abans, no? Enmig de la guerra de Bòsnia, Barcelona va convidar l'alcalde de Sarajevo a fer el pregó de la Mercè. També fa més de 25 anys l'alcalde de Barcelona va viatjar a Sarajevo quan la guerra encara no havia acabat. Crec que són gestos com aquests els que forgen també aquesta imatge de ciutat compromesa amb la pau, amb la solució dels conflictes, més enllà de la feina que puguem fer en el dia a dia en el marc de les ciutats. En tot cas, crec que també val la pena apuntar que en aquest àmbit de la Mediterrània per mi hi ha tres factors que són claus. Un és el simbolisme polític. I en el simbolisme polític, que pot jugar el seu rol, crec que especialment això es pot jugar si és a nivell d'alcaldia de Barcelona. És a dir, aquest simbolisme polític d'actuar en l'espai de l'Euromediterrània el pot jugar especialment l'Ajuntament a través de la figura de l'alcaldessa, de l'alcalde, en cada moment, en termes de suport, de visibilització, de situar causes, en definitiva, en l'agenda política. El segon factor clau per mi és que aquesta construcció de la política mediterrània ha d'anar segur més enllà de les polítiques de cooperació, i això, evidentment, requereix sobretot temps.
energia política, constància, no esperar resultats en el curt termini per poder generar aquestes aliances en territoris que no semblen a priori els més propicis ni els més similars en valors. Per tant, calma, calma, paciència, constància, no aixecar-se de la taula, no desaparèixer. I sobretot el tercer element clau, que és realisme, perquè la política mediterrània d'una ciutat, d'una metròpoli, no resoldrà els reptes monumentals de la pau, del diàleg, de l'acció climàtica, del desenvolupament democràtic de la regió, i hem de contribuir segur des de la humilitat i des del saber que sovint els resultats esperats s'assemblaran poc als resultats esperables. Per tant, tranquils, constància i seguir treballant, però sense frustrar-se quan no ens en sortim a la primera. Ernest, brevament. A veure, jo no, intento no repetir, perquè òbviament estem prou d'acord amb la immensa majoria de les coses que estem dient, que esteu dient. Jo sí que he de posar accents. Jo crec que el nostre àmbit, primer, que àmbits propis, Europa i la Mediterrània. Això és el nostre entorn més evident, i crec que aquí és on hem d'estar, on hem de concentrar de presència i capacitat d'influència també. Si parlem de cooperació, jo crec que és diferent. La cooperació, en tot cas, en aquests moments, i veurem el que passa en els propers anys, però Orient Mitjà segueix sent una prioritat, segurament determinades parts d'Àfrica també ho són i segurament determinades parts de Centroamèrica també ho són. Però crec que val la pena en aquí també prioritzar, perquè si no, vull dir, les perdigonades, la cooperació molt sovint l'hem perdut en alguna mesura amb una dispersió excessiva de recursos i d'esforços, no? A banda dels canvis en el propi concepte que abans deia. Però si haguéssim de parlar de lideratge en el sentit d'influència política, llavors jo diria, no sé, segurament diria dos o tres, és a dir, Brussel·les, no? És a dir, Europa. Hem d'intervenir en el que vol dir Europa avui, abans la Laia deia Comitè de Regions, diguem-ne més, diguem rol dels nous espais urbans i de les ciutats en el sentit ampli aquest, a la vista dels nous aconteixements i dels canvis demogràfics i econòmics. I per tant, això què vol dir? Això vol dir obrir debats, o vol dir aconseguir que la Unió Europea en el seu conjunt, en el sistema institucional europeu, els accepti com a tals, que encara no ho ha fet, o ho fa sempre a regañadientes o simplement guanyant temps i poc més. Però després crec que per la mateixa raó hem d'estar amb l'altra paraula important, o que no ho és però podria i hauria de ser-ho, que és Nacions Unides. Nacions Unides, o si voleu, les grans conferències internacionals com la del canvi climàtic, etc. Les coses a on passen? Els grans problemes actuals, el canvi climàtic, la pacificació, passen als espais urbans. No dic, estic dient, no només la teoria tradicional de que les ciutats concentren cada cop més població, que és cert en uns indrets i deixa de ser cert en uns altres, com per exemple a Europa, on hi ha més aviat un fenomen de desconcentració que no pas de concentració. Però, per tant, aquest debat, que és un debat mundial, Nacions Unides, jo crec que Barcelona hi pot tenir veu pròpia, perquè la té, perquè té el prestigi, perquè té el reconeixement i la història, però també perquè té capacitat de crear o de pretendre crear referències en aquest sentit al voltant d'aquests conceptes. I després hi ha un altre que és més lligat també amb el que es deia, que és com desbloquegem, com traiem els taps que avui impedeixen, per exemple, que Barcelona, que té la seu de la Secretaria General del Mediterrani, tingui un rol polític real en la gestió i en la construcció de la pau i del desenvolupament real en el Mediterrani. I això no és que sigui responsabilitat de Barcelona ni del seu ajuntament, encara menys, però és al revés, és una oportunitat, diguéssim, que no hi ha manera d'acabar de posar en peu, en part perquè també està... aquest bloqueig no el posem nosaltres, més aviat ve de Brussel·les també, precisament. I per últim, jo ho dic, no sé si dir-ho, ho dic amb tota prudència, però a mi em sembla que és moment de repensar, redefinir, però rellençar el concepte d'euroregió. Perquè em sembla que és evident que quan ara parlem de noves cadenes de valor, del nou concepte de proximitat, del nou concepte de suficiència,
Això dibuixa no només aquest terreny dels 8 milions, sinó en algun sentit un espai econòmic i urbà, Toulouse, Montpellier, però si, i segurament més cap al sud, més cap a Andalusia també. I per tant, que aquí hi ha molt a fer i molt a construir, i crec que aquí és on hi ha una oportunitat de lideratge explícit per Barcelona en aquest sentit. Bueno, m'ho has deixat preparadíssim, no?, per la següent pregunta, que és que quin rol hauria de jugar el corredor mediterrani, entès més enllà d'una xarxa ferroviària, en aquest lideratge? Laia? A veure, jo crec que ha de jugar un rol imprescindible. Jo crec que hauríem de fer el possible per renovar la cooperació entre totes les ciutats de l'arc mediterrani, però aquí deixeu-me anar de punta a punta. I per tant, són moltes les ciutats que haurien de tenir un paper rellevant en aquesta voluntat de revitalitzar aquest corredor, que ens hauríem de poder trobar per impulsar nous projectes vinculats a molts reptes dels que tenim. La transició energètica, connexions ferroviàries, òbviament és el més repetit. Tenim en comú, a més que totes som ciutats portuàries, que hauríem de poder també estar ben connectades per tren, però podríem exercir també deixar-se de ciutats que apostem per alguns reptes específics com, per exemple, la generació d'energia fotovoltaica, i posar-nos d'acord també en avançar en aquesta línia. No? Podria ser un nou element de cooperació en aquest àmbit, però novament aquí, per poder-ho fer, necessitem voluntat de fer-ho. Hem de poder coincidir amb la voluntat de vincular-nos a aquestes ciutats, és a dir, i a pensar que el nostre paper internacional, i no només internacional, no només hauria de voler ser del costat de Nova York o de París o de Londres, sinó també de totes aquestes ciutats. És veritat que durant molts governs a Barcelona es va estar treballant intensament amb ciutats transfrontereres en l'àmbit comercial, sobretot de cara a treballar en l'àmbit europeu, no? Aquestes també són causes polítiques. Segurament no són les que venen més, les més fotogèniques, però són molt útils i molt transformadores també, pel que deia la Pilar abans, no? Per la millora de la qualitat de vida de la ciutadania que agrupem totes aquestes àrees. Aborden, en definitiva, reptes concrets que necessitem també abordar-los geogràficament en aquesta franja. I jo crec que el primer que cal és la voluntat de fer-ho. Jo no hi veig una altra possibilitat, perquè hem de poder treballar els dos nivells, el que té més anomenada i el que probablement té un impacte més transformador a petita escala i més immediat. Alguna altra aportació en aquest tema? Si no, passem. Jo sí, deixo. Jo 30 segons. Sí, digues. És que crec que seria difícil trobar alguna persona que digui que no és una infraestructura clau per al nostre lideratge, que és imprescindible i que al marge de reflexions, de debats, tu, que el que hem de fer és culminar d'una vegada per totes de la manera, evidentment, més sostenible, perquè en aquest moment ja sabem que les coses les mirem i les fem d'una altra manera, de la manera més sostenible. I que això el que ens permet, i són els següents 30 segons, és nosaltres que tenim tradició castellera, aquí ho fas bé la pinya o la cosa no xuta. Clar, el corredor mediterrani el que ens permet és precisament això, fer pinya, la pinya que necessitem. Ernest. Però és quasi, Pilar, si m'ho deixes dir, és que no faci en aquest cas, en aquest cas i aplicat en aquí, és quasi un sarcasme el de fer pinya. Perquè, hi ha que fan pinya, però no ben bé cap al Mediterrani, sinó cap al centre de la península. De fer pinya. També en relació al corredor mediterrani. Però a veure, no, jo no discrepo, però sí que vull afegir una cosa. Jo crec que també el concepte i el projecte de corredor mediterrani demana actualització. Perquè tots els paràmetres en els quals es basava la planificació i la seva inversió, els paràmetres de volum, els paràmetres de destinació, els paràmetres de quines mercaderies hi ha on havien d'anar o venir, estan canviant. I per tant, potser que ens ho pensem i potser que hi afegim corredor, és a dir, sistema aeroportuari, no només el corredor ferroviari, que és el del que estem parlant, i òbviament hem de parlar, i encara més, de corredor energètic.
i hem de parlar de corredor que es diria alimentari. A Catalunya estem important més del 50% del que mengem. Tenim, com tenim, una capacitat de producció infinitament oberta i disponible. I ens permetem el luxe de comprar, ens hem permès, ara ja em sembla que n'hi ha aquell, de comprar la soja a l'Argentina o al Brasil o a Ucraïna per alimentar uns porcs per exportar-los a la Xina, cosa que ja també està deixant de passar. O bé ens prenem decisions també en aquest terreny en relació a les grans infraestructures que han de servir els nous espais i les noves maneres de relacionar-nos i els nous criteris del que hem de produir, del que vol dir suficiència, del que vol dir proximitat i de, per tant també del que vol dir, com deia abans, l'euroregió o malament rai. I el corredor mediterrani em sembla que encara està amb el dibuix i amb la concepció i amb la previsió de fa 20 anys, que és quan hauria d'haver començat a funcionar, i hauria tingut tot el sentit. Bueno, també amb això anem 20 anys tard, però potser que comencem a recuperar-los. Bueno. I aprofitem per canviar tot el que hem de canviar en el viatge. Moltes gràcies. Ara us deixo un minut per contestar l'última pregunta i passem a preguntes del públic, perquè així podrem contestar i tenir una conversa. Hem dit que la presència internacional és central en la prosperitat social, econòmica del territori i, per tant, d'alguna manera, la ciutadania i les seves organitzacions haurien de ser capaços de capturar el valor generat en aquestes polítiques i activitats d'internacionalització. Com ho feu? Com creieu que es transmet aquest tipus d'internacionalització, aquesta política internacional cap a la prosperitat i es tenen en compte les externalitats negatives que a vegades també hi són, per exemple, l'èxit en la internacionalització doncs, pot portar a l'atracció d'activitats il·legals, com ha passat darrerament, o al turisme massificat, o a bombolles de ciutadans o bombolles de mercat de treball, etc. Quantes mitja hores dius que tenim? No, un minut. Un minut per dir alguna cosa provocatiu. Després ja us ho farem escriure. Ernest. Ha demanat alguna cosa provocativa, segur que... Segur que tens. Comença més provocador. Comencem per fer cas de la Mireia, també amb això, i per constatar, per saber... i per conèixer bé què vol dir externalitats i quins són i amb quines intensitats i mesures s'estan produint i en els perquès. I per tant, diguéssim, prenguem també les precaucions inevitables i autoreceptades, no? Que no cal que ens vingui ningú a dir que la massificació turística és... és dir, algú es vol carregar el turisme? Doncs molt bé, més creuers, més visitants a la seva família, més terrasses a la ciutat, més delinqüència organitzada a Barcelona, més desgast de l'espai públic, molt més, perquè això crea llocs de treball. Això sí, a 10 anys vista ens quedarem, Barcelona haurà sucumbit al seu propi èxit, encara més, com ja començava a passar fa 10 anys. Ara, jo, això que dic, o ho mesurem i ho convertim en polítiques per defensar el turisme, o bé estarem en aquest sentit morint de projecció internacional. I en canvi no estem una altra provocació, petita, però no menor, crec, que és... Bé, aquí estem al Palau Macaya, estem a 500 metres del Sant Pau. A Barcelona tenim una presència internacional, abans parlant de les xarxes i de les seus, però la ciutat ho sap, que som capital internacional? No. El país ho sap? Per què no estem portant les últimes conseqüències, la capacitat de convertir no només en símbol, sinó en llenguatge actiu i en concentració i en massa crítica de seus, de representacions, Casa Amèrica, Casa Àsia, CGLU, Uno Habitat, i tot el més que tenim, perquè ara tardaria molt més combinat. I no estem fent aquesta bona projecció internacional que podríem estar fent. Mira. Tu, jo no sé, perquè a més tampoc no voldria convertir això en el debat del turisme, al contrari, jo crec que en positiu, no? Tot i que sí que sí, és cert que hi ha factors, tu, en positiu. Jo la resposta l'he donat pràcticament quan he començat a l'inici. Per què internacionalització? Per què volem tenir influència, tu? Volem tenir influència per prosperar com a territori, per viure millor, per millorar la qualitat de vida. Això d'entrada és molt clar.
per tenir influència, per atreure també riquesa, per atreure inversions i per atreure recursos. Ara, amb la pandèmia, hem vist que Europa ha donat una resposta, que ha estat una resposta, l'hem de saber aprofitar, que encara hem d'estar a l'alçada de la pel·lícula, però ha donat una resposta que ha dit, com a mínim, hi ha dos estats que van ser els més tocats a l'inici de la pandèmia, que són Espanya i Itàlia, fons Next Generation. Bueno, tu, és una grandíssima oportunitat. Per fer què? Per posar-me l'ampliació del meu CAP que estava promesa fa un any, ara per parlar d'Esplugues, que també cal parlar d'Esplugues, no només de Barcelona. Home, tu, jo no m'esperava això. Jo esperava els fons Next Generation que vinguessin a la transformació digital, a la transició ecològica, a tenir projectes tractors, a projectes transformadors, i resulta que els volem aprofitar per fer coses que havien de fer fa 2-3 anys per haver d'aturar la pandèmia o per ampliar un ambulatori amb un mòdul. Tu, per això no calien, no, els fons Next Generation? Bueno, doncs, absolutament d'acord. Absolutament. Necessitem aquests projectes tractors perquè és que si no nosaltres ens quedarem en el que vam ser però que no serem. I està molt bé el que vam ser i el que hem pogut ser, però nosaltres que volem continuar sent i encara una miqueta més. I hem d'aprofitar, com deia, doncs, per aquesta transformació imprescindible, que és el que ens pertoca. Deixar de ser provincians, que no dic que ho siguem, però una miqueta de vegades de mentalitat sí, no? I obrir-la a treure aquestes oportunitats. Això sí, sense entrar en el turisme, com tota la vida, de manera ordenada. Tenim gent cívica, que no ens ve de fora, ja la tenim nosaltres també. Poca, perquè la majoria de gent cada vegada està més educada, més sensibilitzada, però també tenim gent de dintre incívica. I per tant el que convé és educar-nos per això, aquesta ciutadania que ha de rebre com a una molt bona notícia aquesta projecció internacional, perquè no vivim en un altre territori, també vivim en un territori amb moltes possibilitats i el que convé és que tots els actors, de manera molt coordinada i articulada, sàpiguen quin és l'objectiu que tenim en aquest moment. Laia, un minut. Anava a dir com el seu, no? Perquè un minut sempre és difícil. Dos però vaja, No. Intento sintetitzar ràpidament. Que les grans ciutats sempre s'han concentrat els problemes del món, ho sabem. També la innovació, també les solucions. Per tant, aquí no descobrim res. Fa 30 anys, abans dels Jocs Olímpics, no hi havia debat sobre turisme a Barcelona. Fa 15 anys no hi havia debat sobre creuers a Barcelona. Tampoc hi havia debat sobre massificació turística abans dels vols low cost. Tot això és cert, però sense tots aquests elements, sense la projecció internacional amb les seves externalitats, i això no vol dir que les haguem de comprar tal qual, negatives, Barcelona tampoc s'hagués desenvolupat ni urbanísticament ni econòmicament com ho ha fet. No aspiraríem a treure el talent ni a les inversions que estem atraient avui. I això també és millorar la vida de la ciutadania de Barcelona. Mm-hmm. Què vol dir això? Que les hem de comprar com un xec en blanc i assumir-les sense més? No, jo crec que no podem pretendre que no n'hi hagin d'externalitats negatives en qualsevol aposta per la projecció internacional. Això sí, el que hem d'aspirar és a governar-les bé, aquestes externalitats negatives, a poder-hi posar els límits que democràticament decidim que hi volem posar, alguns pocs, d'altres molts, i jo crec que per posar aquests límits, per governar-les, l'acció internacional també és essencial. Sobretot perquè la immensa majoria d'aquests reptes, i ho dèiem abans, el que ens passa a Barcelona li passa a qualsevol altra ciutat o qualsevol altra gran ciutat. Té molt a aprendre, té molt a compartir amb altres ciutats i, per tant, ajudem-nos a posar límits, a governar-les a partir del coneixement de bones pràctiques o del que fan altres ciutats, també en aquest sentit. I també, en bona part, perquè en aquests reptes, des de la qualitat de l'aire, la regulació de les plataformes digitals, com Airbnb, qualsevol d'aquests reptes, la nostra capacitat d'actuar com a ajuntament o les nostres obligacions o els nostres recursos, en definitiva, estan molt limitats per la normativa europea. Per tant, també en això necessitem acció internacional per poder governar aquestes externalitats negatives. I jo crec que, a més, també per governar-les necessitem, sobretot, també reenfocar la governança de la lògica metropolitana, i no estic parlant només de l'àrea metropolitana, perquè sense una dimensió metropolitana difícilment part d'aquests reptes els podrem resoldre. Per exemple, el de l'habitatge. No podem seguir intentant resoldre el repte de l'habitatge si només ens mirem la competència municipal de cada una de les ciutats que conformen la regió metropolitana.
Per tant, en definitiva, la governança d'aquests reptes de la metròpolis jo crec que necessàriament ha de ser multinivell, requereix reformes institucionals importants, valentes, ambicioses, que hem d'estar disposats a fer, requereix generositat des d'aquest punt de vista i segur que mentrestant el que ens cal és molta més coordinació i menys compartimentació en l'acció internacional. Moltes gràcies. Ara tenim 10 minuts per preguntes allà. Hi ha un micro? Sí. Gràcies, Estanislau i al Folk, directora de Foment de l'Acció del Govern. No, molt interessant el debat i no em puc estar de dir-hi la meva perquè clar, el ser interessant el que inspira i fa reflexionar. Jo parteixo de la provocació de l'Ernest Maragall quan no ho deia així, però diu Barcelona, una Barcelona de 8 milions. No ho deia així perquè seria encara més provocatiu. No? Una Barcelona de 8 milions i potser s'ha parlat molt de xarxes i no tant d'institucions. Com a institució s'ha fet referència al Comitè de les Regions, decepcions, però també ha fet aportacions, per exemple, el terme governança multinivell ve d'allà, ha nascut el Comitè de les Regions, i si pensem en una persona de 8 milions i en governança multinivell, la representació de la conferència d'avui queda coixa perquè falta la Generalitat i faltaria l'Administració General de l'Estat per fer un diàleg més complet, encara que es pot entendre per què no hi són, no? Cadascú s'ho pot explicar a la seva manera. I aleshores, per dir-ho ràpidament, com articular tot això amb una Generalitat? Jo crec que hi ha molts exemples que des del punt de vista internacional i europeu no està prou dimensionada per tenir una política internacional, bueno, és una tesi o és una... i que està distreta, i amb una Administració General de l'Estat, que podríem dir un Madrid, que està ensimismado o que té una inèrcia d'autorreferencial. Però, evidentment, sense aquestes dues potes, el paper internacional de Barcelona queda coix. És una afirmació, però és una pregunta també. Va. En recollim alguna més? Hi ha algú més? Jo en tinc una aquí al mòbil. Perdoneu, perquè sense les ulleres no ho llegeixo. Diu, Barcelona és la capital de Catalunya, a més del principal municipi de l'àrea metropolitana de Barcelona. Com s'articula aquest fet perquè la ciutat reflecteixi aquesta realitat en l'àmbit internacional i la seva acció beneficiï a tots els catalans? Per un part ja ho heu contestat. Sí. I després un altre que ve de la web, que és un sondatge recent, reflectia que prop d'un terç dels seus habitants deixarien la ciutat, suposo que un terç dels habitants de Barcelona, si poguessin, per instal·lar-se en municipis més petits. Molts mites han quedat obsolets. La política d'internacionalització de la ciutat reflecteix aquests canvis? La política d'internacionalització de la ciutat reflecteix aquests canvis? Les fa les preguntes aquestes a Bel Martí. Ah, espera, ja, una altra. Recollim aquesta i fem una ronda perquè hauríem d'anar tancant, no, Pau? El Pau sí, ja m'està mirant amenaçadorament. Voldria preguntar-vos un tema que jo diria que no ha sortit i que per mi és important que surti, que és el paper dels privats. Amb el tema de la cooperació internacional i amb la perspectiva d'aquest procés diabòlic que ha parlat l'Ernest Maragall, que acaba ara amb Ucrània, cada vegada més, sobretot a l'exterior, els privats, digue-li empreses de serveis, empreses inversores, digue-li grans organitzacions internacionals sectorials, tenen un paper important. No tan sols en la inversió després de projectes que puguin sortir lligats, sinó també en polítiques de planificació urbana, moltes coses. Jo voldria que em parléssiu de les possibles integracions. No sé, aquí a Barcelona no sé les relacions. Mira, l'altre dia
Vaig estar molt content que un dels candidats, una candidata del Cercle d'Economia, per mi el Mediterrani és important a la nova política del Cercle d'Economia. Dic, molt bé, això ens va bé. Però que va citar en el seu programa impulsar polítiques mediterrànies del Cercle d'Economia. Yeah. Però, per exemple, la relació de vosaltres amb Acciona, amb Acció, funciona? Amb Acció. Però és un detall. I no tan sols parlo d'aquí. I la segona cosa que jo diria és, una cosa que hem dit ara, per mi és molt important el paper de l'Estat. Molt important en la nostra política internacional, que sempre ha de ser liderada per local, perquè és desenvolupament urbà, però és que a més a fora són els estats els que manen. Vale, gràcies. Moltes gràcies. Fem una ronda, si podeu contestar alguna o les coses que s'han dit aquí, i ja tancarem perquè ens estem passant de l'hora. Qui vol començar? L'Ernest, endavant. A veure, Estanislau, l'Estat, vols que intervingui encara més del que ja intervé en la projecció internacional de Barcelona, en l'economia de Barcelona, d'aquesta Barcelona de 8 milions que tu deies? És a dir, quan Aena fa el que fa i diu el que diu, què està fent? Està prenent decisions transcendentals, o intenta prendre decisions transcendentals sobre exactament això. Quan jo abans he dit molt de passada corredor mediterrani, sistema aeroportuari, estava parlant d'això també. És a dir, qui pren les decisions? Jo crec que aquí tenim un dèficit extraordinari, no només d'inversions, evident, sinó d'elements, és a dir, no només per omissió, sinó per acció, també. I que tenim un problema real de capacitat de decidir entorn d'aquest procés de canvi en el que estem assistint i que tots compartim, pandèmia, guerra, etcètera, etcètera, i molt nous models econòmics, i que vol dir nova globalització, perquè ens hi enfrontem amb un dèficit d'eines i de capacitat institucional explícit, diguéssim. I això, i no estic plorant, estic constatant, simplement. Jo sóc partidari de plorar i queixar-me, sinó d'actuar i de governar. I malgrat tot, jo crec que el paper de la Generalitat és aquest, en aquests moments, construir aquest país i construir-lo enllà, malgrat, a més, desbordant, torejant, seduint, enganyant, o el que sigui. Ara estic exagerant, però ja m'entens. I em sembla que la qüestió és aquesta, no? I que estem en condicions, efectivament, de fer-ho i de fer-ho bé. És obvi que en aquests moments, i és una afirmació més política aquesta, és imprescindible una aliança institucional entre el govern de la Generalitat i el govern de les grans ciutats i del conjunt del món local català per construir aquest país i per posar-se d'acord i prendre decisions en temes com l'aeroport i altres, que n'hi ha uns quants. El company que preguntava sobre el 30% que vol marxar, jo crec que abans ho he contestat quan he parlat de qui creix i qui no creix i quin és la tendència demogràfica en aquests moments. És obvi que s'està produint això, però que s'està produint també en fenòmens no només de fuga o amb una sola direcció. I això és també, també hi ha moviments interns, hi ha desplaçaments interns dintre de Barcelona i en la relació entre Barcelona i l'àrea metropolitana, extraordinàriament poderosos i extraordinàriament silenciosos. Jo diria que avui no sabem bé, no dominem bé el nostre padró d'habitants. No sabem efectivament qui acaba de viure a Barcelona. És a dir, perquè Barcelona fa una funció solidària que empadrona el que molts altres ajuntaments no volen empadronar. I em sembla que és molt positiu en aquest sentit. Però al mateix temps això està enfosquint, està confonent la realitat. No sabem bé què som i què vol dir aquests canvis de geogràfics i què vol dir aquest 30% de ciutadans que en una enquesta deien que volien marxar. Més val que intentem saber-ho. I paper dels privats, Joan, jo estic absolutament, no absolutament d'acord. És a dir, això o forma part d'una manera positiva del que vol dir avui creixement, el que deia la Pilar, amb raó, i el que vol dir creació de riquesa, o no ens en sortirem. Aquí ara torníem a entrar en debats polítics que no és el moment i no toca. Però és obvi que en aquesta projecció internacional de Barcelona, tant en el sentit d'atracció com en el sentit de projecció, és imprescindible
la col·laboració amb els privats. Jo estava fa una setmana amb els companys d'AMEC, no? De l'Associació d'Empreses Exportadores Catalanes. Bueno, és espectacular. I al mateix temps, jo crec que ells se'ls ha de demanar a aquestes empreses exportadores que participin del debat global aquest que abans dèiem de suficiència i sobiranies diverses. Perquè si no, malament rai. Però són essencials. Gràcies, Ernest. Pilar? Hi ha algunes qüestions que crec que són ciutat de Barcelona i aquí jo doncs, crec que no he d'entrar en absolut i per tant tinc persones que m'acompanyen que estan més capacitades per donar resposta, però hi ha altres reflexions que, o algunes qüestions que heu plantejat que són importants. Jo per mi constatar una cosa, sense tampoc entrar en un debat polític, perquè avui no hi hem vingut a fer ni un míting ni un debat polític en el sentit d'un debat preelectoral, però que nosaltres com a metròpoli, territori, fins i tot país, portem 10-12 anys perduts, això és una realitat. Bueno, ens parlaven l'Estat ensimismat, Catalunya, el govern, no, és igual, pel motiu que sigui, però la realitat tu és que no podem dir que aquests han estat 10 anys d'avançar, de prosperitat, no ho han estat, és d'estancament. Els motius, varis, la veritat és que tampoc n'hi entraré, cadascú tindrà els seus, però la realitat que constatem és el resultat. El resultat és que no podem dir que hem florit durant aquests 10 anys, 10-12 anys. Simplement hem crescut més que la resta de l'Estat. Fantàstic. No vull dir que estem florits. No, Ernest, no entraré, perquè he dit que no entrava. A més, que tinc dret a dir el que penso i el que sento. I el que penso i el que sento és exactament això. Faltaria més. A més, crec que hi ha en l'imaginari de moltes persones compartit això precisament. Pots créixer més, però no vol dir necessàriament que nosaltres no hem perdut oportunitats que hem tingut. Però dit això, perquè no estic a assenyalar que la responsabilitat o la raó és vària, és diversa, és repartida, i des d'aquest punt de vista jo no entraré si és Madrid, si és Catalunya, si és un, si és l'altre. La realitat és aquesta, i és el que jo sento. I el que ens pertoca ara, doncs, és passar pàgina, tu. El que ens pertoca és el que hem dit, perquè crec que al final, representant diverses institucions i fins i tot en aquest moment, representant no totes les opcions polítiques, però diferents opcions polítiques, el que coincidim és que tenim un objectiu. I el que coincidim és que hem de coordinar, i m'ha semblat sentir o entendre també, aquesta necessitat de la governança multinivell, en la que crec profundament. Una governança multinivell on les ciutats tinguin el seu pes específic, per suposat, i no perquè representem governs locals, perquè és la realitat, perquè és on passen les coses, perquè és que, a més, el Comitè de les Regions, ja que l'hem nomenat, diu que per anar cap a l'Agenda 2030 i el compliment dels 17 objectius de desenvolupament sostenible, dos terços o el 66-67% de la responsabilitat la tenen la ciutat, els governs locals. On dia? Un pes de 2 de cada 3, no? Doncs està molt clar que necessitem aquesta governança multinivell. I jo he arribat a aquest punt, en la diagnosi que acabo de fer, sense entrar en les raons, en la diagnosi el que ens pertoca és, efectivament, és coordinar-nos. Jo afegiria l'Estat també. L'Estat en el seu paper, en el paper de catalitzar o en el paper de la força que pot arribar a tenir en un moment donat en espais que es prenen grans decisions, especialment a nivell d'Europa, a nivell internacional, però especialment a nivell d'Europa. Però en aquest moment tu no estem en el nostre millor moment, com a mínim és com ho veig jo i com ho veu molta gent, i el que ens convé és aprofitar totes aquestes capacitats que les tenim i tot aquest talent del país amb la metròpoli Barcelona, però de tot el país, perquè el que hem de fer és començar una altra vegada a treballar. I per això necessitem doncs, els actors privats, perquè els actors privats, la majoria tiren milles. Molts no s'esperen i podem veure com sí que, tot i així, tot i aquesta situació que no han creat les millors condicions, sí que hi ha talent, sí que es van produint inversions, n'hem perdut d'altres, i tenim espais, com podria ser el de la biomedicina, però d'altres que els teniu en ment, on déu-n'hi-do, no? Som un referent internacional. Doncs els actors, alguns, de manera autònoma, continuen treballant, estic pensant especialment en els de la recerca, la investigació, la part econòmica, però ara sí que pertoca que en aquesta governança multinivell i també coordinats amb els sectors privats tenim grandíssimes oportunitats i no les podem perdre. Laia, per acabar. Una referència molt breu només pel tema del canvi poblacional i del, per tant del pes específic de Barcelona, es parla de Barcelona. Jo crec, vaja, en tot cas jo em declaro absolutament cauta amb qualsevol afirmació
sobre cap on evolucionarà això, és a dir, l'impacte de la pandèmia, com afectarà això en la fugida de gent de la ciutat, doncs ho veurem. Jo crec que estem massa a prop de tot i que estem en constant moviment, l'Ernest també ho deia, no? Si, potser es veu molt el que marxa, es veu menys el que arriba, a Barcelona segueix arribant-hi gent cada dia. Però, vaja, des de l'article aquell de si les ciutats desapareixeran o moriran, no? que va sortir que encara estava en plena pandèmia, doncs bé, jo hi crec molt poc en això, però crec que ens hem de donar un temps i no llançar gaire sentències sobre això. Ja ho veurem. Les ciutats és on es concentren la major part de les oportunitats. D'aquí que l'Ernest reclamés major atenció dels 8. Per tant, home, doncs això també influeix en l'evolució de la població. I quan parlo de la ciutat, repeteixo, no parlo només de la ciutat de Barcelona, sinó de la Barcelona, de la gran Barcelona, en definitiva. Però jo crec que no es produirà aquesta baixada en aquestes proporcions, però donem-nos temps i veiem, anem acompanyant i anem-ho treballant, perquè en qualsevol cas anem caminant cap a una millora de la qualitat de vida de tots plegats, els que estem a la ciutat i els que no hi estem. Falten actors o no falten actors en aquesta taula, Generalitat, Estat, ho hem dit jo crec amb tota claredat, no? Això només funciona si treballem coordinadament. Parlat de governança multinivell, governança probablement ja és molt més pretensiós, perquè, però vaja, encara que sigui informal, doncs sí, hi hem de ser tots en aquesta taula, hem de remar tots en el mateix sentit i efectivament les coses pel seu nom. Els últims 10 anys no hi hem estat tots remant en la mateixa direcció. I aquí estic assenyalant, evidentment, el problema. De facto, el que ha passat és que ha estat impossible parlar de projecció internacional de res si no estàvem parlant d'un tema específic. Per tant, no hi ha hagut diàleg entre algunes d'aquestes institucions. La Generalitat, jo no he posat la paraula, distreta, bueno, he de dir, i ho vull dir, que mantenim una magnífica relació amb el Departament d'Acció Exterior, bueno, ara ja he oblidat el nom, com és exactament? Crec que és Acció Exterior i Govern Obert. Digues? Acció Exterior, si ho he dit bé? I Govern Obert. I Govern Obert. Va, no, no, sí, però vull dir que el concepte aquest que es va discutir... Sí, efectivament. El Departament d'Acció Exterior, amb l'actual consellera, tenim una relació magnífica. Podem parlar de feina, podem parlar de projectes, deixeu-me dir, finalment, i això és un bon pas per reconduir el remar, aquesta necessitat de remar tots plegats. I l'Estat, efectivament, l'Estat té una inèrcia, és qui ha desenvolupat històricament aquesta funció. Escolta, va, ja t'hi posaràs o no t'hi posaràs. Molt bé, siguem conscients d'això. I si és així, vinculem-nos-hi, lliguem-nos-hi, busquem-lo, fem-li arribar propostes. Des de Barcelona ho hem fet constantment. Comitè de les Regions, no ens agrada com funciona. Maia, l'Estat, quan jo era conseller d'Acció Exterior, el que feia era enviar vigilants a veure qui entrava i sortia de les delegacions catalanes de l'exterior. Aquesta era la col·laboració de l'Estat, magnífica. He parlat de 10 anys que crec que parlen poc en termes de bon treball. I no he parlat només de la Generalitat, sinó d'un problema. He dit, estic apuntant a un problema. Per tant, aquí hi ha molts actors que han tingut el seu paper en aquest escenari. Punt. El fet és el fet. I per tant, des d'aquest punt de vista, agafem-nos-hi en allò que pugui l'Estat ajudar-nos a ser més forts en la nostra projecció internacional. Per què no? Parlava del Comitè de les Regions. El Comitè de les Regions no ens agrada, el Comitè de les Regions i de les ciutats. Què hi fan les ciutats allà? Quin paper hi tenen? Si ni tan sols recordem que les ciutats hi són. Si ni tan sols ho recordem. Doncs bé, li vam fer arribar una proposta específica al secretari d'Estat per la Unió Europea, perquè en el marc de la Conferència Europa, que també, gran discurs, concreció més aviat escassa, i menys encara institucionalment parlant, però per generar un espai específic per a les ciutats. Almenys reconeixem les ciutats no com a lobistes, que és que no som activistes. No, d'acord.
Som institucions, precisament les més properes a la ciutadania, precisament aquelles que hem de baragar cada dia amb els problemes immediats de la ciutadania, precisament aquelles que no tenim recursos però tenim moltes idees, que som capaces fins i tot de posar la ciutat com espai de testeig de solucions que després es puguin escalar. Ostres, deixa'ns-hi ser, deixa'ns opinar, que tenim coneixement i podem ajudar. Bé, doncs vam fer arribar una proposta. Ens hem vinculat amb tot el que hem pogut allà on hem considerat que anar de la mà d'altres institucions ens ajudava a ser més forts. Solucions estan escrites, la metodologia està escrita des de fa molts anys. Només ens falta voluntat de poder-la practicar. Moltes gràcies. Em queden 30 segons per tancar. Moltíssimes gràcies, Laia Bonet, Pilar Díaz, Ernest Maragall. Podríem continuar. Ens hem deixat al tinter moltíssimes coses i això de la presència internacional genera passions. Jo només volia acabar dient-vos que està clar que s'ha de confluir en l'estratègia per ser més forts, que s'han de construir aliances complexes per saber, per sumar sabers, veus, agendes que són del sector públic, del sector privat i també de les diferents institucions. I que hi ha quatre coses que més o menys heu anat mencionant, que són la capacitat tècnica, el lideratge generós, jo afegiria compartit o rotatiu, la visió de futur, i afegiria amb una estratègia a llarg termini, que són més de 4 anys, i la valentia disruptiva, que a vegades es nota a faltar. Per tant, Barcelona al món, el món a Barcelona, seguiu treballant. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies als que esteu a la xarxa per haver aguantat aquí fins al final. Gràcies.